Allà Sants em deia, va, vine a replegats, fins que vaig acabar venint i vaig picar. I això. Bé, compartia colla convencional amb el Galo, que era cap de colla en aquell moment. De fet, ja l'any anterior ja m'havia estat apretant, jo ja estudiava aquí a Barcelona, però bueno, històries de la vida, no m'haig decidit. I res, des d'aleshores, els primers assajos, crec que l'assemblea d'aquell any no vaig arribar a anar, però sí que molt poc, ja des del principi a tope. Porto aquí 3 anys. Sí, el meu any l'objectiu era que la gent sortís molt cansada de l'assaig fent soques de tot tipus. 2 soques de manilles, on la gent sortia trinxadíssima de l'assaig. Intentàvem una mica a veure si s'enganxàvem a la gent, que la gent que vingués es sentís útil i sortís cansada de l'assaig. Comentar el Rode, el fet d'anar a l'assaig, sortir suat perquè has estat pencant, perquè no has estat només voltant proves netes i així, que són molt importants també, però a vegades poder a la gent que és més de soca, de folres, doncs cansa un assaig amb moltes proves netes. Comencem aquest any, poder no vam tenir una entrada tan bèstia de novatos com l'any passat, però sí que ja havíem fet aquest canvi de xip d'alguna manera, que va ser el Galo qui em va convèncer. Tinc el record molt viu del primer assaig que vaig venir aquí, que després em vaig quedar amb ell, i vaig dir, hosti, l'any passat vau fer el Pilar, com és que no heu fet la Torre? El cabró no m'ha contestat que era molt lletja. No, me la vaig marcar molt entre cella i cella des d'un principi. Recordo més aquell any, vam entrar a pinyes amb el Bob i recordo, va ser com algo que ens va motivar molt els dos, vam reunir-nos inclús amb el cap de pinyes de Minyons de l'any anterior, ens ensenyés una mica com es lliga la soca i això. Nosaltres amb prou feina sabem lligar una soca de Torre de 7, però nosaltres teníem entre cella i cella la Torre de 8. Arriba l'any passat, el Rode al capdavant, veiem que tenim una gentada als assajos, que el Pilar de 7 també està allà, i va ser un objectiu l'any passat. I aleshores arribem enguany ja amb l'espineta de la Torre, tant personal com de colla, perquè la colla l'any passat la va assajar i la colla la vol, la Torre de 8. Aleshores arribem primer tram i podem fer unes manilles al primer tram, fet inèdit. Aleshores, el fet de poder fer unes manilles al primer tram, com dèiem abans, tot i ser un intent, sí que ens porta a plantejar una torre per al segon tram, perquè la feina de manilles estava feta i està molt ben feta. A les colles convencionals s'ho divideixen, igual que en una soca de torre normal, un portagros al mig i 2 de fora. Aquí, per reduir gent, el que fèiem era agafar i posar una persona era portacrosses, amb els 2 braços amunt, i aquest portava els 2 peus de la crossa a dalt. És a dir, en lloc d'haver-hi 3 i 3 per banda, hi havia 2 i 2 per banda. Aquest, per exemple, era una de les maneres de reduir gent. Vull dir, buscàvem sempre qui va al folre és perquè porta peu a dalt. Si no has de portar peu, difícilment aniràs al folre directament. A manilles volíem posar-hi laterals, no creiem que poguéssim fer-ho sense laterals, i això implicava, doncs, clar, vull dir, els 4 laterals, més les 2 persones per lateral que tenen a sota, doncs eren 12 persones molt totxes i molt útils al folre, extras, que no pas si no portéssim laterals. Més la gent que pugui aguantar això sota i tot. 11 anys veies que l'última persona portava en peu no sé què i darrere hi havia una noia que havia fet l'escaleta aguantant igualment, saps? Vull dir, era un folre una mica més gran en aquest sentit també per això. I nosaltres el que vam buscar va ser això, reduir-ho a com menys gent pugi el folre, doncs millor. Hi ha gent que diu no hi arribarem perquè falta gent, hi ha gent que hi confia perquè sap com són les... O sigui, el que sempre defenso jo aquí és que les manilles universitàries no les podem tractar com són les manilles convencionals. Nosaltres no ens podem plantejar castells emmanillats d'assajar-los com ho fan les colles convencionals. Sempre ens hem adaptat, en el seu moment quan van assajar el Pilar de 7 es van adaptar a les condicions que tenien i en aquell moment estic segur que proporcionalment eren menys gent que som ara per assajar la torre. Ho van agafar, van buscar solucions i ho van poder fer. En aquell moment el van carregar, però d'allò que van aconseguir en aquell moment hem viscut al llarg d'aquests anys. Hem anat assajant les manilles com ho fem a Replegats, aquestes mitges soques allà a les espatlleres,
provetes de nucli, fer-ne infinites per afiançar el nucli, i agafar els accessos de pilars i fer pilars sencers de cara al pilar. Ara ho estem fent amb la torre també. Portem ja un parell de torres de 7 senceres a l'assaig i espero que en puguem fer més. Amb la torre de 8 específicament, jo crec que no és tant un tema de pes, ja que en si, vull dir, és un castell adaptat, vull dir, normalment es fa torre de 9, nosaltres fem torre de 8, vull dir, no és tant de pes, sinó és de forces, perquè la manera com hem plantejat les manilles enguany, aquestes manilles sense laterals, de torre, vull dir, sí que creiem que aquí hi ha el punt difícil d'aquesta torre, no és tant de pes, sinó de forces laterals del tronc, segurament. La torre té aquesta girada, al moment de la travessada, que hem de controlar molt bé perquè paquem d'una peça tradicional manilles com són els laterals, que no hi és. Veure una colla universitària que hi ha tantes colles i veus el que els costa fer castells de 7 i ja no parlem de folres, que te'l fan una o dues com a molt, i hòstia, veure que hi ha una colla castellera universitària que ja no que domina els folres, que ja és molt, sinó que això, planta monstres com aquests, és algo espectacular. I que aquest any, a part del pilar, també es treballi una torre que no s'ha intentat mai fins ara encara, jo ho trobo gallina de piel. Com la veus, la torre? Crec que s'ha de treballar més encara. Queden moltes peces per polir, però si li posem gana, si som gaire gent, crec que la podem fer perfectament. Sí, tira. Urpe, queda't a la rengla. Doncs la veig molt treballada, molt pesada també, i que esperem que finalment surti a plaça. Ara quan es col·loquin les crosses resta del folre, Molt bé, jo crec que després de tots els assajos, totes les proves que hem fet amb el folre a terra, si no ens posem nerviosos i ens ho creiem tots i cadascú dels que pugem, tant sigui a la soca, tant sigui a folre com a manilles com a tronc, la podem descarregar. Què he après? Doncs potser confiar més en els demés, i en mi mateix. Potser a vegades veus els teus límits en certes proves quan estàs més fotut, quan veus que potser no podràs més o et veus límit i veus que sí, que sempre pots una miqueta més, saps? Soc crossa. Amic d'Agulla. Soc el quart a la sortida de la torre. I faig de cotxadora a la torre. Torre vaig a la rengla, vaig a la soca. Ets de quina a la torre de 8? De dosos. Segon tapat. Soc crossa a les manilles de la torre de 8. Tinc d'escaleta a la torre. Recordar el doodle. Estaria bé que tots aquells amics que sabeu que porteu a la diada, perquè tots n'hem enredat algun, que els apunteu al doodle i que al costat, entre parèntesis, poseu amic de qui és. És més fàcil facilitar, és per facilitar bàsicament la feina a l'equip de pinyes si ho fem d'aquesta manera. Ara per ara crec que som 170. 180. 180. Estaria molt i molt bé que arribéssim als 200.
concentrats, Més a prop. Vinga, va, segon temps. Com anilles. Jo la veig per anar a Diada, podria ser Diada demà mateix. Sí, hi ha forts nervis, els assajos previs i amb ganes d'arribar a plaça ja. Després d'aquest assaig, molt bé, hem ficat 15, no? I molt guai, molt bé. Bueno, és el primer cop que fem un castellot així, doncs, clar, nervis, respecte també, però la tranquil·litat de que sortirà bé. Parlava d'ordres de pujada i de tempos. Ara ho hem assajat. És importantíssim. El Pilar i la Torre no són castells que un cop ho tenim tot muntat i comencen a sonar gralles si tinguin molta estona. És un plis, la torre és un plis. Però perquè surti bé, el folre i les manilles han de pujar molt ràpid. Tothom al moment que li toca, tothom al lloc que li toca i a la feina. És un moment. Avui no diré l'ordre. L'ordre serà el que em convingui. L'ordre serà el que em doni la gana el dijous al matí. I ens basarem en un tema de sensacions. I punt. A partir d'aquí, tothom enxufat el dijous. Sortim del que sortim, d'acord? Sortim del que sortim. Tothom enxufat de primera ronda fins al Pilar. I que ningú desconnecti. I així ho descarregarem tot. Vinga, va! ¡Vamos, locos! ¡Checa con Carlos! Perdona. Venga, de 3 en 3 fins. No, anirà superbé. Volem superar. Jo em fico per aquí. Algú aquí. Així de petita. Algú pot venir aquí, sisplau? Ja.
sobre folre. Parlem lo mínim, Tenim 15 sobre manilles. Encara no hem de fer res, Dosos sobre segones. Una mica. 15 col·locats. Aixecador, a manilles. Marina Marc. Som-hi, dosos! Comença el castell, senyor. Que els castells són com un viatge, com un coet. No. Sí, home, s'ha de descarregar, no, això? Teniu temps aquest any encara, si us ho poseu. Tot és possible. Si algú pot fer, som nosaltres, segur. Que una cosa que surti de res s'acabi, que ens ho acabem creient tots i sigui brutal, perquè la sensació que tenia la gent abans de fer la torre era brutal. Home, està tot un any, que vam començar que semblava que no podríem fer quasi res, tothom patint que ja hi marxa aquest, marxa l'altre, i al final triplat a replegada. Confio en que ho puguem tornar a fer. Continua. Aquesta torre es pot descarregar, s'ha demostrat, i jo espero que els arreplegats del futur la tinguin en ment i que vagin a gas a descarregar-la.